Presento amb en senyor Serra, senyor Joaquim Serra, o Joaquim. Felicitats, abans de res, felicitats. Gràcies. Perquè complir 40 anys d'una entitat no és senzill i tots els que estem, em penso, en aquesta comunicació ho sabem el que és el dia a dia d'una entitat i, per tant, fer-ne 40 anys. I bé, ens agradaria que us presentessis una miqueta, malgrat que molta gent ho coneix, però hi ha molta gent que penso que dintre de la mateixa federació que la GAM és una associació que sabem que hi és des del principi, però que, bueno, possiblement perquè no esteu a les trobades i aquestes coses doncs no s'us coneix tant, no? Feu-nos un sincer, sisplau. Bé, la GAM és l'Associació Gironina d'Amics de la Mar. Aquesta associació hem celebrat els 40 anys l'any passat, es va fundar el 81, en Joaquim Pla, que en aquells moments no hi és, era el fundador, juntament amb alguns altres socis, i durant aquests 40 anys ha mantingut o conservat, diguéssim, objectius relacionats amb la mar en Girona. Girona ja sabeu que no és una ciutat de la costa, està a uns 40 quilòmetres terra endins, però tot i això hi ha bastanta afició al mar i sobretot tenim la Costa Brava molt a la vora. Llavors hi ha una vinculació molt propera amb, Sant Feliu, Palamós, l'Escala, tots els pobles de la costa. Llavors, en aquests 40 anys s'han aconseguit algunes fites que jo entenc que són bastant importants, que s'han pogut mantenir en tots aquests 40 anys, com són conferències mensuals relacionades amb temes mariners, qualsevol tipus de tema, sempre relacionat amb la mar, una revista anyal, que l'editem juntament amb una federació francesa de banyuls de la Marenda, ASAME, que és l'associació, aviam si me'n recordo, des eaux de la mer i des eaux, o algun estil, i que tenim alguna relació amb ells, i que ja repeteixo que editem la revista conjuntament, més trobades de tant en tant de diferents motius. Un d'ells, que ha sortit aquí abans parlant entre vosaltres, el de la vela llatina, la GAM va ser la que va formar a Sant Feliu de Guíxols l'any 80 no sé quants, la primera trobada de vela llatina, tinc entès, jo no hi era llavors, que hi va haver aquí. Posteriorment, no fa pas molt, el 2015, em sembla que va ser, vam repetir, feien 25 anys o 30 anys, ja no recordo, vam repetir la trobada a Sant Feliu de Guíxols també amb el mateix tema, que va ser, crec jo, un èxit de col·laboració i tal. A part d'això, hem col·laborat amb l'Estrop, que també ha sortit aquí, i amb Terra de Mar hi col·laborarem aquest any. Ja hem col·laborat amb alguna edició anterior en aquesta trobada del 2022 i tornarem a col·laborar i probablement farem algun tallaret petit adreçat al públic en general molt senzillet, de navegació, de posicionament sobre la carta, coses d'aquestes molt senzilles i, no sé, aquesta és més o menys la vida que d'aquests 40 anys hem portat. Jo entenc que l'important d'aquests 40 anys és que ens hem mantingut, que això ja és molt. Ens hem mantingut en les activitats que des del principi realitzàvem, poder ens hem obert una mica més, no només en temes directament relacionats amb la nàutica, sinó també en temes d'ecologia, en temes de literatura marinera, amb altres temes, però sempre relacionats amb l'oceanografia mateix, però sempre relacionats amb la mar. Tenim, jo crec, una bona relació amb entitats com l'Institut de Ciències del Mar o el Museu Marítim o molts altres que, en fi, tenim amistats inclús, i això és, en Joan em pot ajudar si en cas de dir alguna cosa més, si m'he oblidat, i això és la vida nostra. Vosaltres, una de les activitats que feu habitualment, almenys de les que jo rebo informació, són les xerrades, les conferències. Feu unes conferències mensualment, no? Penso que són. Sí, cada mes, coincidint aproximadament els dimecres de la setmana, que hi ha el 15 al mig, més o menys, a la Casa de Cultura de Girona, celebrem una conferència en la que convidem un ponent d'un tema que ens sembla interessant. Per exemple, el mes de maig ve la directora del Museu de l'Anxova i de la Sal de l'Escala. Aquest mes va venir un navegant, en Sergi Madí,
que va fer una navegada molt important entre Barcelona i Alaska, passant per Terra de Foc, etc etc, Aventures 1000, etc. Altres vegades venen l'Agustí mateix, o en Francesc Lleó. En fi, vull dir que hi ha de tot una mica. Possiblement un dels temes que més he seguit amb les vostres xerrades ha sigut aquest explicar grans experiències de grans navegacions, que potser són un dels elements que ens criden més l'atenció a la gent que d'alguna forma naveguem, però diguem, naveguem vora de terra, per d'alguna forma, no? Sí. I fora d'això, normalment, altres temes que heu tocat són temes d'ecologia i de biodiversitat, oi que sí? Mira, que jo recordi, doncs sí, temes d'oceanografia, de climatologia, de meteorologia, bastants. Després, literatura vinculada al mar, parlem de Joseph Conrad i de molts altres, d'història de la navegació, de tècniques de navegació. En Quim Pla, que és un mestre en tècniques de navegació, ens n'ha fet i ens en fa bastant sovint. Bé, i de nàutica, evidentment, i de nàutica també. Sí. Abans, potser no és del tot cert, perquè l'altre dia, buscant informació sobre vosaltres, vaig descobrir que havia tingut un vaixell. Sí, el Segaró. Això no ho sabíem. Us teníem per una associació de terra endins, però no. No, durant un període de temps, uns quants anys, vàrem tenir el Segaró. Era un quetx, que era un quetx, Joan? Sí, era un quetx. Un quetx que de segona o tercera o X-man, no sé, que va arribar a l'associació per subhasta. Llavors estava en molt mal estat, es va reconstruir, els mateixos associats van col·laborar tots en reconstruir-lo. Era de fusta, crec que era fusta. Sí, era fusta. Amb un taller que es va cedir un soci, tots els vespres anaven allà a arreglar-lo, es va acabar matriculant i votant i va navegar durant uns quants anyets. Finalment, per falta de, no sé, de poder, no sabria dir-ho, perquè jo ja repeteixo, no hi era llavors, d'interès perquè molts socis tenien el seu vaixell, era un vaixell difícil de patronejar, era de vela cangrea i escandalosa i tal, no ho sé si era aquest el tema, però la qüestió és que al cap d'un temps va quedar mort en el port i finalment es va vendre perquè, esclar, era una despesa que no s'utilitzava. Però sí, teníem un vaixell. Un vaixell que la idea inicial era que servís d'escola. Un vaixell d'escola per la mainada, per els fills, els nets, els amics o el que sigui, però no va reeixir. No, al final no va anar. Sí. Si em deixeu afegir-hi una mica, de fet, jo crec, jo tampoc hi era en aquella època a la gamma, i no puc pas dir, i ho enyoro, o sigui, sempre moltes vegades els he dit amb ells, ells ho saben, ojalà tinguéssim el Segaró ara, faríem altres coses segurament, però jo crec que és una mica el que ha apuntat en Quim, o sigui, el fet de que qui més sabia patronejar-lo i qui més sabia fer l'anar aquell vaixell eren gent que tenien el seu propi vaixell i llavors era una mica complicat de lligar, diguéssim, complicitats i coses per poder-lo fer funcionar, perquè evidentment era un vaixell que es necessitaven 3 o 4 persones mínim per fer-lo anar. Llavors, suposo que va ser això. A part del cost econòmic que representava el fet de mantenir-lo i tenir-lo i tota la història. No? Vull dir que sempre hem sigut una associació un pèl pobre, la GAM. Sempre. Sí. Un pèl pobre, però heu estat els pioners de moltes coses, perquè de fet això que esteu parlant del vaixell aquest, bé, era un vaixell de l'entitat, vull dir que el vaixell social ha trigat anys que hi haguessin vaixells socials de les entitats. Han passat un grapat d'anys des que vosaltres vau començar fins que les entitats han començat a fer-se seus la seva flota que utilitzen els associats, no? També heu estat pioners en moltes altres coses, amb tot el tema de xerrades, amb el tema... Per què no expliqueu, o tu mateix, Capella, que ho has viscut molt més directament, tot el tema de l'Estrop, perquè el Estrop en el seu moment va ser el que va arrencar tot el moviment, o va coordinar aquesta arrencada del moviment de la vela llatina, sobretot a la zona de Girona, no? Sí, bueno, l'Estrop també va ser jo diria que quasi una idea d'en Joaquim Pla,
també, d'una mica d'aglutinar entitats. Una mica va ser com un embrió del que ara seria la federació, o sigui, intentar aglutinar les diferents entitats, que en aquell moment hi havia molts clubs nàutics també, de la Costa Brava, bàsicament. En aquell moment, o sigui, la idea era l'Estrop, ara no me'n recordo, no em feu dir el nom concret, però era una entitat pel no sé què, de la Costa Brava. Llavors es tractava de coordinar activitats, de promoure'n, va ser l'Estrop qui, junt amb el Museu de la Pesca i la Càtedra d'Estudis Marins, va promoure la història aquella que encara dura de la Pro Mediterrània i tot el tinglado aquest de les xerrades aquestes que es fan ara actualment en el marc del Museu de la Pesca i de la Càtedra d'Estudis Marítims. Era una entitat més o menys que volia aglutinar la resta d'entitats per impulsar que es fessin coses. I d'aquí em va sortir una mica l'embrió de la futura federació i tot això. No sé. Fins i tot va aconseguir una cosa que no s'ha tornat a aconseguir, que és que les trobades fossin correlatives i es pogués passar de porta a porta fàcilment. Sí, això també va ser una cosa que es va aconseguir en aquells moments. Però, esclar, també hi havia més trobades que ara, hi havia llançar, que també començava amb la... No sé, jo per mi que va ser un moment que es va aprofitar la circumstància, no? I d'allò. I, esclar, la GAM, d'alguna manera, n'era entitat fundadora de l'Estrop, vull dir que així es va anar. I llavors la cosa es va anar morint també una mica per això, no? O sigui, va començar a sortir el tema de la federació, o sigui, l'Estrop va perdre una mica el sentit per lo que era, també per diferents, per el que sol passar amb aquestes associacions, que la gent se va una mica com deslligant-nos, no ho sé. No sabria dir-te ben bé si una causa concreta, però va anar així, vull dir, no sé. Recordo que com a Estrop es va fer dos sessions de Pro Mediterrània aquí a Palamós, el 99, em sembla, i el 2000, o el 98 i el 99, que l'Estrop, jo participava molt, i la GAM també va participar molt, que van estar molt bé, que va venir gent de Croàcia i d'Itàlia, de França. Va ser una experiència molt maca. Clar, llavors això va començar a agafar, el de Pro Mediterrània va començar a agafar volada ell sol a través de la Càtedra d'Estudis Marítims, que s'ho va fer una mica seu, i llavors... O sigui, l'Estrop sempre es va caracteritzar, i la GAM una mica amb aquest aspecte també, per impulsar que es fessin coses, però llavors quan les coses s'engegaven i començaven a caminar soles, quedar-ne una mica al marge, per dir-ho així. Que no està malament, com a idea, però... Jo volia fer una pregunta. Com vau aconseguir fer la revista, la de... Molt bé, de l'Exocetus volitans. Com vau aconseguir fer-la i un tastat èxit de que durant tants anys, des del punt de vista també econòmic, no? Perquè costa poder editar una revista. Com s'ha pogut aguantar fins ara i amb l'èxit que té? És ben coneguda. Aviam, ja inicialment varen comptar amb la col·laboració de la SAME, de Banyuls. Entre tots dos es va fer això. Llavors, jo entenc que els articulistes, que eren socis o no socis... Escolta, aquí tenim el president de l'associació de la GAM, que és el que té la paraula. Jo ja soc aigua passada amb aquestes coses, de manera que d'això. Ja pots comptar. El que vam procurar nosaltres, la idea de l'associació era que recuperar tota aquella cultura especial que generen les activitats marineres a tot el llarg de la costa catalana. Recuperar la nostra. Això hi va haver un moment aquí que gràcies al que era el cap de premsa de la Diputació, el Miquel Gil, vàrem sortir a parlar, teníem uns contactes, vàrem sortir a parlar de la possibilitat de recuperar aquesta cultura i així va venir la creació de l'associació, que era en el transcurs de l'any 81. Entre 80 i 81. Aquí es van reunir una sèrie de gent, de bons aficionats a la mar, de les cosades gironines,
vam tirar endavant aquesta idea d'associació. Que tenia de ser una associació marinera, cultural, catalana, gironina, popular i absolutament independent. Aquesta independència, al llarg de la nostra petita història, ens ha creat més problemes que avantatges, però ens hem mantingut fidels en aquesta idea. En el transcurs d'això, els socis han anat evolucionant. Nosaltres, amb 40 anys, hem fet pràcticament 250 activitats de tipus cultural, la major part de les quals són conferències públiques, i hem tingut la sort que s'han pogut i han col·laborat de manera benèvola gent tan important com pugui ser l'actual degà de la Facultat Nàutica de Barcelona, el director del Museu Marítim, el director del Museu de la Pesca, els directors que han sigut en aquest temps del Centre d'Activitats Subaquàtiques de Catalunya, que està aquí a Girona, en fi, tota una sèrie en Francesc Leal, que ara és soci nostre, que havia sigut professor de la Facultat Nàutica també. Això ens ha permès aquesta benevolència i la simpatia que aquesta gent sentia per tots nosaltres ens ha permès tirar endavant tota aquesta tasca cultural. Som conscients que en el país en què estem el que sigui cultural i mariner té molt poca acceptació pública, però nosaltres ens hem mantingut en els nostres 16 i hem tirat endavant. Aquesta és la idea de l'associació. Els passos, per exemple, hem procurat, primer tu Jordi sobre el saps bé, vàrem començar a iniciar l'Estrop, que no va tenir massa trajectòria. I últimament ens hem afiliat a la vostra federació, que realment valia la pena de fer-ho i de col·laborar amb vosaltres en tot el que sigui possible. Bueno, d'això, si voleu alguna cosa més. Ja veus que faltava ell per fer una bona explicació de l'associació. Joaquim, quina és la relació que teniu avui entre la Càtedra d'Estudis Marítims i la GAM? Mira, això t'ho explicarà millor en Joaquim Serra. Nosaltres intentem augmentar la relació amb la càtedra i amb el Museu de la Pesca, amb els amics del Museu de la Pesca, a fi i efecte que nosaltres estem convençuts que els que remenem en aquest camp de la cultura marinera són pocs i malvinguts. M'entens el que vull dir? Si nosaltres ens podem posar en contacte i podem fer una tasca conjunta, tot i que l'últimament podem fer com és. Mireu, nosaltres tenim un problema, igual que moltes altres associacions, que és que la major part dels socis és gent ja gran. Llavors, això ens falta regeneració generacional. Llavors, el Museu de la Pesca té un problema similar amb la seva associació d'amics del Museu de la Pesca i per tal de millorar la situació entre uns i d'altres, vàrem entrar en contacte amb en Miquel Martí, que és el director del Museu de la Pesca, per fer sinergies entre tots dos. Llavors, estem en converses, però ja us puc avançar que estem en tràmit de redactar un conveni de col·laboració entre tots dues entitats que vagin en la línia de col·laborar en les activitats d'uns per part dels altres i viceversa, tant a Palamós com a Girona. Dintre d'això podem parlar de conferències, però també d'altres tipus d'activitats en la que col·laboraríem nosaltres amb el Museu de la Pesca i viceversa. Aquest conveni s'està redactant en aquests moments per tal d'adaptar-lo als objectius d'uns i dels altres, però estem segurs que
d'aquí a poc temps ja estarà signat i servirà una mica per donar aire, per donar-nos aire i per no només donar-nos aire, sinó inclús jo diria que donar una mica de nivell cultural, sobretot a la nostra entitat. Ara quants socis sou? 65. 65. Esclar, estem experimentant un degoteig per causes naturals de socis que ens abandonen perquè es moren i a canvi doncs, no hi ha altes o no hi ha gaires altes. La trista realitat és aquesta, sobretot en quant a gent de menys de 50 anys, diguéssim, no? I esclar, tenim molta documentació, tenim molt de material que no volem que es perdi. És un dels motius per mirar d'entrar en el Museu de la Pesca perquè ells també facin càrrec de part de tot aquest material que és bastant interessant, no? Bé, la cosa està així. Doncs, com deia, hem editat 2 llibres últimament. El d'en Bus Coreller, el Memòries d'un Bus Coreller, d'en Joan Pons, i aquest d'en Joaquim Pla, de l'evolució de la navegació clàssica en el transcurs del temps. Estem intentant editar-ne un altre, d'en Francesc Lleal. El que passa és que la capacitat financera de l'entitat és molt feble i necessitem recursos i de moment estamos en ello, diguem, no? A part d'aquests 2 llibres, i que podria ser 3 d'aquí no gaire temps, ja en havíem editat d'altres, també d'en Quim Pla, Banderes i Gallardets, i alguna altra làmina, sobretot làmines de l'escala Beaufort dels vents, una altra làmina de cetacis de la Costa Brava. Vull dir que també tenim una feina d'edició molt modesta, però que ens fa molta il·lusió, perquè pensem que és una part molt important dintre dels nostres objectius sobre la cultura marinera catalana, doncs l'edició de llibres. Jo crec, primer que tot, felicitar-vos per l'aniversari, pels 70 anys des de Cambrils, i jo crec que aquest punt és molt, molt, molt especial, que us fa molt diferent, sobretot amb les altres entitats, que és aquest tema, aquesta vessant editorial que teniu. No només amb la revista, sinó també amb tot això que ara esteu explicant, i que tant de bo hi hagués més entitats que tinguéssim el coratge, perquè s'ha de tenir coratge, no només pel tema de diners, sinó de tota la feina que comporta l'edició d'un llibre, no? I després distribució i tot això està molt complicat ara i llançar-se a fer una cosa així, doncs us ha de felicitar i de veritat que us fa molt, molt, molt diferents de la resta d'entitats. Home, bé, nosaltres no tenim barques per restaurar, com altres entitats, doncs llavors ens dediquem a editar llibres quan podem. És veritat que dona molta feina, però també dona il·lusió. I llavors, a l'hora de distribuir-los o de vendre'ls, doncs arribem lluny, diguéssim, no? I, bé, és una part important. I si és per mi, continuarem en aquesta línia més endavant, més temps. Seria bo potser fer-nos partícips amb la federació d'aquest material que teniu, de llibres fets per vosaltres, per quan anem, per exemple, ara que marxarem a Passaia, a llocs d'aquests, que realment posem estands i coses d'aquesta mena, estaria bé poder portar material de les entitats que formem part de la pròpia federació, no? I posats a demanar, també estaria bé si poguéssiu les activitats que feu que sortissin reflectides a la xarxa d'alguna manera o altra, per poder nosaltres fer també publicitat de les xerrades que aneu fent, si tinguéssiu un perfil de Facebook o Twitter o alguna cosa d'això. Seria una manera d'embolicar algú més jove, també, potser. Tenim una plana web, el que passa és, tenim una plana web, però sí que tens raó en que convindria fer-ho més directament. O sigui, això, Joan, vull dir que ens ho apuntem i passarem directament informació nostra a vosaltres d'ara endavant. Home, el que sí que és cert és que això, ja me'n dono la culpa jo mateix, que el que sí que podem fer molt fàcilment és que tot el programa de xerrades que fem, o quan fem una xerrada 15 dies abans, doncs penjar-ho, encara que siguin del WhatsApp, tant de la federació com de la navegació tradicional, penjar-ho més.
per dir alguna cosa. Sí. Després no patiu que algú o altre se'n cuidarà de penjar-ho a les xarxes. Ens ho passeu i nosaltres cap problema. Això sí que ho podem fer, això sí que ho podem fer. Si ho feu arribar al correu de la federació, d'alguna manera, sortirà directament, ho penjarem directament en el calendari aquest que tenim viu, constant, que es va renovant dia a dia, i com que és una forma de saber, doncs, de veure què passa i què es pot fer relacionat amb el patrimoni i la navegació tradicional en aquest país. Doncs sí, ja podeu estar segurs que així ho farem, us comunicarem totes les activitats que fem. Genial. Molt bé. Ja anomenen en Joan responsable. No, bueno, escolta, de mi, saps que de mi us en podeu fiar poc, perquè jo sóc d'aquells que sóc inclús capaç de descuidar-me de que tal dimecres hi ha una xerrada i no anar-hi. Vull dir que entre tots ho amb farem. alguna me passa. Entre tots ho farem. Bé, Joaquim, fes una cosa, posa la federació com un soci més i quan envies els socis ens arribarà a nosaltres. És una solució. És una bona solució. Bé, jo crec que finalment hem pogut veure amb en Joaquim Serra, l'actual president de la GAM. He tingut el gran plaer de tornar a veure el nostre benvolgut i mai prou valorat Joaquim Pla i Bertrina, que és incombustible i que duri molts anys. Aquesta incombustibilitat d'en Joaquim Pla, que sabem que segueix treballant dia a dia, vull dir que ell segueix fent coses constantment. Vull dir que, i això és molt important, i a més també sabem, puc dir-ho perquè he estat a casa seva, que té un arxiu espectacular, immens relacionat amb el món de la navegació, que bé, que ja està bé que hi hagi gent que hagi dedicat la seva vida a investigar i a treballar i a difondre tot el que significa el món de la navegació i bàsicament el món de la navegació tradicional. Joaquim, moltes gràcies. Moltes gràcies, Joaquim. Molt bé. Gràcies, Quim. Abans d'acabar, m'agradaria donar pas, si em permeteu, a la Montserrat Granollers, que si pot obrir la càmera o el micròfon la veurem, que ens vol comunicar un tema que em penso que a tots ens interessa perquè està relacionat amb la candidatura de l'art de navegar en vela llatina i el terç que es vol presentar a la UNESCO. I no sé si està per aquí, no sé si està escoltant. Sí, estic aquí i em disculpo perquè tota l'estona he estat intentant què passa amb la càmera, no em funciona. No em funciona el míting, però tampoc em funciona a altres programes que he estat mirant a veure què passa, no ho sé. O sigui que, mira... Galileo! Montse, no pateixis que tens una foto molt guapa aquí. Aquesta foto us he de dir que té 10 anys, o sigui que, bueno... En fi, el temps també passa per tothom. Bueno, escolteu una cosa, a veure, dilluns, dimarts màxim, ja ho posarem a tot arreu, us enviarem per correu electrònic, al Facebook, en fi. En Jordi ja ho ha posat avui, en Jordi Salvador ja ho ha posat avui al calendari de la federació. Farem el dijous, dia 12 de maig, a les 7 de la tarda també, que és l'hora que tothom sempre us connecteu, una xerrada informativa, perquè amb l'Olga López i amb la Lluïsa Prieto, que la Lluïsa Prieto és la que porta les xarxes, més les xarxes tant de la costa catalana com de la Mediterrània, i la Olga és la que està al capdavant dels projectes més així especials del museu, i jo, perquè per la meva implicació també personal amb tota la recuperació d'embarcacions i associacions i tal. Llavors, us volem informar de com està la situació, quin és l'estat ara de les gestions de la candidatura, tant el que hem fet nosaltres aquí a Catalunya i el que han fet els altres socis, perquè, clar, estem parlant que hi ha, com sabeu, França, Itàlia i Croàcia. I també
dir-vos que a partir d'ara què hem de fer, no? Què hem de fer i quina col·laboració es necessita de totes les associacions i tots els actius, no només associacions, també particulars, perquè ara començaran a haver-hi trobades i començaran a haver-hi navegacions i tal, i llavors doncs, caldria fer uns enregistraments perquè això pugui servir després per fer el vídeo, no? El vídeo de 10 minuts que ha de, diguéssim, acompanyar a la sol·licitud de la candidatura a l'UNESCO. D'acord? Llavors, hem fet com unes entrevistes, etc. Vull dir que això ja us ho explicarem aquest dia i, bueno, com més gent, també s'hi apuntaran els de Mallorca, perquè sabeu que l'Albert Forés, amb el Museu Marítim de Mallorca, ell està coordinant i liderant tot el d'allà de ses illes, no? O sigui que bé, doncs, qui pugui ser-hi, doncs, perfecte, i si no, doncs, bueno, farem com un PowerPoint o alguna cosa així per poder-ho enviar, posarem en algun lloc, doncs, que la gent es pugui baixar aquestes entrevistes, no sé, una sèrie de requisits que han de tenir els vídeos aquests que s'enregistren, etc. D'acord? Bueno, molt bé. Perfecte. Doncs ens tornem a veure el dia 12. Molt bé. Allà hi ha l'enllaç, exacte, doncs quan fem la difusió també difondrem l'enllaç perquè ja el tenim. L'enllaç ara el penjaré també en el calendari, que no l'havia posat. D'acord? Val, perfecte. Molt bé. Moltes gràcies. Molt bé. Vinga, doncs, fins aviat. Vale, doncs. Fins aviat. Adéu-siau. Moltes gràcies a tots. Que vagi bé demà el curs, Vicente. I companyia. Companyia. I companyia. Vinga, adéu, companys. Adéu. Cap més pregunta ni cap més...